bitllet o targeta és el teu comprovant de transport. Conserva la sortida i presenta quan el targeràs endavant. El bitllet o targeta és un comprovant de transport. Conserva la sortida i presenta quan el targeràs endavant. Barcelona, plaça Catalunya. Correspondents de metro de línies L1 i L3 i amb rodalies línies R1, R3, R4 i R12. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Thank you.
S2. Sabadell. Via 3. Yeah, you're right. Super cold.